Gràcies a l'Arxiu Comarcal i al seu director, Alexis Serrano, per les facilitats i l'acolliment que ens fan cada vegada. El Dia de les Santes, de fa 100 anys, va néixer en Sant Tristany i Castany. Aleshores, avui per presentar-lo, o més ben dit, per explicar-nos qui era, tenim el senyor Agapi Borràs. Presentar el senyor Agapi Borràs davant d'aquesta audiència em sembla que és sobrer. En tot cas, dic que ve d'una família que ha fet jugar i ha fet fer màgia a molts ciutadans. També dic que és rebesnet d'un altre Agapi Borràs, l'Agapi Borràs i Piedemonte, que va ser l'inventor del frare del temps, temps humit, ventós, pujós, etc. El senyor Borràs ha estat arquitecte municipal de molts ajuntaments, ha estat professor de l'Escola Superior d'Arquitectura de Barcelona. En aquests moments és un dels promotors de la DEPAC, l'Associació en Defensa del Patrimoni, que està lluitant per mantenir a Cala Madrona. També, dins de les seves moltes activitats, va dur a terme, que en deia, dibuixos o 15 dibuixos per la ciutat, d'iniciatives per la ciutat de Mataró en el desaparegut espai del Cap Gros. Ja per acabar, una de les coses també que no em vull oblidar, que també és l'autor de la vella Quaresma del 2023. I seguint el protocol, com que s'ha de ser breu, callo i cedeixo la paraula al senyor Borràs. Molt agraït, a la família de Sant Tristany, als amics de la ciutat de Mataró, a la família dels estucats de l'Alzina, a l'Ajuntament de Mataró i al Consell Comarcal del Maresme. Tenim previst, i ens hem posat d'acord amb la família, de donar-vos un exemplar a cada un de vosaltres del que jo ara explicaré. Per tant, doncs, ara al començament no us distreuríeu, però la meitat us ho faré arribar i us ho repartirem. Haurem d'emplegar a les 8 exacte. Us volia comentar breument dues coses. Una, que aquesta és la maqueta, això és l'illa de Can Corusate, això és la plaça Gran, això és la plaça dels Minots, aquell bloc és l'Ajuntament, i aquest és l'edifici de l'illa de Can Corusate. La proposta que jo faig dels estucats del Santi Estrany, dels Ninots, és que si abans cobrien tota aquesta façana, en aquests moments doncs, això seria la planta baixa d'aquest edifici, d'un edifici nou. Recordo que, com que aquesta maqueta ha corregut per dintre l'Ajuntament ja fa un parell d'anys, de propostes que jo vaig fer de la plaça Gran i del soterrani de la plaça Gran, i de la connexió cap al carrer Pujol. Bé, doncs, en tot plegat, doncs, la Núria Calpe va dir, diu, això és el Guggenheim de Mataró. En tot plegat, és una peça, això no és res més que una maqueta elemental, que d'aquí ha d'haver-hi un concurs d'idees, però realment, doncs, és una peça, jo penso, important, perquè això dona, és un edifici que dona a la plaça dels Ninots, que és aquella d'allà, i aleshores, doncs, la proposta seria reproduir tot l'esgrafiat del Santi Estrany. Això és la planta baixa, això seria lliure, això és el primer pis i el segon pis. Primer pis i segon pis, hi ha balcons, hi ha finestres, hi ha obertures, però una part quedaria tancada. El tercer pis quedaria tot obert, és una proposta, diguem-ne, purament orientativa, però en qualsevol cas la idea és que aquests estucats dels Ninots, en comptes d'estar ficats dintre l'edifici, en un racó o una sala, jo penso que hauríem de recuperar el seu espai a la plaça. I per tant, la meva proposta és aquesta. I això ja ho anireu veient després. Quan jo ho expliqui, i
aleshores la segona cosa que us volia dir prèviament, que després també la veureu, és que aquí hi ha un paral·lelisme que val la pena tenir-lo en compte. El Col·legi d'Arquitectes l'any 1962 inaugura el nou edifici i l'arquitecte que se'n va cuidar va tenir tres en què hi haguessin uns murals del Picasso a la façana del Col·legi d'Arquitectes. Li va costar, però realment doncs, això va reeixir, va ser el 1962 i coincideix en què era doncs, el 1963, era l'aniversari, el centenari de la Caixa d'Estalvis Laietana i per tant volien tenir llest l'any 1962 també doncs, aquesta façana, aquesta ordenació que la van encarregar en Jordi Estrany, germà d'en Santi, Jordi Estrany arquitecte, i aleshores doncs, bé, ell va fer una proposta que el seu germà doncs, la va posar en funcionament conjuntament amb els estucats d'Alzina. Això és importantíssim, vull dir, la família Alzina és una família doncs, de molt bons treballadors, molt bons professionals, i realment doncs, això va anar així. Va haver-hi un acord entre la Caixa i l'Ajuntament dient que aquesta façana, aquest esgrafiat, com a mínim, durarien 15 anys. Però al cap de 5 anys l'Ajuntament va tenir doncs, molt d'interès en fer-hi aparcament i en ampliar la plaça i això va suposar doncs, una reducció del termini que s'havia proposat de 15 anys i realment doncs, al cap de 5 anys es va enderrocar aquesta peça. És una peça interessant i aleshores jo faig una comparació doncs, del Santi Estrany, que ja ho veureu després en les imatges que vagin apareguent, faig una comparació del Santi Estrany amb el Picasso. El Picasso i el Santi Estrany tenen 40 anys de diferència, tots dos tenen un pare que és un professor de Belles Arts, en el cas del Santi doncs, era un pintor excel·lent, etc., i també era professor de Belles Arts. En el cas del Picasso també, el Picasso se'n va néixer a Màlaga, se'n va a la Corunya, després torna a Màlaga, ve cap a Barcelona, cap a París, cap a Gòsol, i aleshores doncs, el mateix Picasso i el mateix Santi Estrany, per separat i en diferents moments de la seva vida, diuen jo no puc superar el meu pare, doncs el fet doncs, ha arribat molt amunt i molt bé, doncs és una època en què doncs, ja s'ha inventat la fotografia, ha aparegut el Cézanne, no sé si heu vist mai unes pintures del Cézanne, les banyeses, les senyores que es banyen, en què doncs, comença amb un element figuratiu i acaba diguem-ne, amb unes persones, amb uns cossos humans absolutament geometritzats. És el cubisme, o sigui, el cubisme George Braque, Cézanne i Pablo Picasso, estem parlant del 1906. 1906 va estar Picasso a Gòsol uns mesos i després doncs, ja quan surt doncs, va cap a París i bé, doncs, estem parlant d'un procés interessantíssim i d'un paral·lelisme que jo l'he descobert doncs, treballant doncs, tot amb aquests, des que em van encarregar aquesta feina. Un paral·lelisme interessantíssim perquè diu el Santi Estrany, a mi m'agrada el cubisme, m'agrada la geometrització, m'agrada el cubisme i la figura humana, diguem-ne, ja ho poden fer uns altres, però m'agrada, i deriva cap a l'arquitectura, així com el Picasso deriva cap a la geometrització de la figura humana, i això es nota amb les senyoretes, per exemple, si heu anat al Museu Picasso de Barcelona, hi ha Ciència i Caritat i la Primera Comunió a l'entrada, que són dos quadres perfectament figuratius, però ja quan vas cap endintre vas veient, diguem-ne, l'esquematització, la geometrització de la figura humana. Això es concreta molt clarament amb les senyoretes de Vinyó i amb les menines. Aleshores, el Santi, en comptes de geometritzar la figura humana, geometritza la ciutat. I és un procés extraordinari, amb els viatges que ell fa arreu del món, que viatja moltíssim, sembla com si en alguns textos
d'en Pere Pasqual Clopés, en Vic, i d'altres companys que hi ha, en Carbonell, el Carbonell que abans que era metge, que va morir fa poc, un altre Carbonell que hi ha, bé, de qualsevol altres propostes que hi ha, ja ho veureu les imatges, et dones compte de com, doncs, en comptes de derivar cap a la geometrització de la persona humana, l'estrany deriva cap a la geometrització arquitectònica, gairebé com si fos un arquitecte. Aquí doncs, també hi ha un, bueno, s'entenien molt bé amb el seu germà Jordi i tenien molt bona relació. I bé, per això us he volgut explicar aquesta connotació de Picasso, Santi Estrany, perquè em sembla que és important, i a més d'aquesta coincidència de la plaça dels Ninots i del Col·legi d'Arquitectes, m'agradarà potser un dia més endavant fer una conferència al Col·legi d'Arquitectes i parlar d'aquesta vessant, perquè pocs arquitectes, pocs pintors hi ha al món que hagin fet aquesta insistent treball de dibuixar de ciutats com Nova York, com Tokio, com Xangai, com molts altres, en Copenhague, amb una visió arquitectònica. I és curiós com Picasso deriva cap a una geometrització, doncs, de la persona humana. Bé, he explicat breument això que us volia comentar. Ara començarem amb unes imatges que després les trobareu en aquest exemplar. Però de moment prefereixo que les mireu des d'aquí, perquè doncs val la pena tenir-ho en compte. Aquests són uns quadres interessants, doncs, de l'any 53 i 58, aquesta la tardor i el París, aquesta el París Saint-Germain, són uns elements que en Pere Pasqual ja ho explica d'una manera concreta, ja ho veureu després amb alguns textos, ho explica com, doncs, es produeix, doncs, a partir d'aquí, aquests bolets semblen que tenen una força geomètrica, i es nota molt aquest interès que té el Santi en buscar un perfil propi de geometrització. I diu, és que m'agrada molt el cubisme, que a més a més el Picasso va ser un dels promotors, evidentment, però vull dir que m'agrada molt el cubisme perquè és aquesta geometrització que a ell li agrada, com si fos un treball d'arquitectura. Aleshores, doncs, bé, estudis, el primer professor fou el seu pare, en Rafael Estrany, alumne de l'Escola d'Arts i Oficis de Mataró, pèrit industrial, professor de dibuix per l'Escola Superior de Belles Arts Sant Jordi de Barcelona, llicenciat de Belles Arts per la Facultat de Belles Arts de Sant Jordi de Barcelona, doctor en Belles Arts per la Universitat de Barcelona. No ho he portat aquí, però va fer, quan ja era gran, prop de 80 i prop del 90 ja, va fer una tesi doctoral, que el volia portar, però és un llibre que pesa molt, però va fer una tesi doctoral amb un llibre que és gruixut així, i realment, doncs, dius, quines ganes que tenia aquest home d'anar investigant, tot i que ja, doncs, ja tenia els 80 i escaig, d'anar treballant i d'anar investigant realment. És una personalitat interessantíssima de la ciutat de Mataró, amb una projecció internacional extraordinària. Activitat docent, bueno, ja ho he comentat abans, professor de batxillerat, perquè és que l'art i la docència, o sigui, el Santi no perd mai, diguem-ne, la docència, i tampoc perd mai, diguem-ne, el treball de pintar, de treballar, d'anar viatjant en aquest sentit i d'anar evolucionant amb la seva pintura. Aquest és un text del Pere Pasqual, prou interessant, que diu, pictòricament parlant, bé, val la pena d'aturar-se davant les seves obres més primerenques. Ja sorprèn amb l'oli tardor, que abans l'hem comentat, hi ha una geometrització dels bolets o molts temes florals del 55. En què la influència de Bernard Buffet molt de moda en aquells temps és evident, però ràpidament ens trobem davant de dues peces claus de l'exposició que ja marquen l'inici de tota la història i assoleixen una qualitat que les converteix en unes petites obres mestres. És el cas de la mirada de Saint-Germain i de la panoràmica de París que abans ho he comentat. Bé, jo penso que he volgut recollir tots aquests textos que ja estaven escrits, per no
inventar-me res de nou, perquè és que quan veus un text que està molt ben treballat, doncs, a la Pomodoro, i penso que en aquests començaments, tant en Pere Pasqual com d'altres companys, doncs, expliquen molt bé aquest procés doncs, posterior del Santi, que ja es comença a veure aquí, doncs, això és on del Jordi Carbonell Roure, un bon amic que va morir fa poc, i que parla doncs, de la seva relació doncs, amb el cubisme, amb el noucentisme, la seva relació amb Joaquim Torres Garcia, i jo penso que val la pena diguem-ne valorar tots aquests treballs i tota aquesta evolució d'ell cap a l'arquitectura i cap a la ciutat, més que a l'arquitectura o dibuixar la ciutat, com si tingués molt d'interès i ho fa amb molta qualitat. I a més ha fet exposicions arreu doncs, en aquests països. Aquestes són unes imatges de Roma, de Dubrovnik, de Nuremberg. Bueno, realment doncs, són una manera d'interpretar i de llegir la ciutat. Et dones compte de l'extraordinària capacitat que tenia el Santi a l'hora de fer aquests treballs. El Picasso ho feia geometritzant la figura humana, però un treball com aquest, jo, un artista com el Santi, que hagi voltat tant pel món, que bé si poc sigui d'altre país i que hagi fet... No, em costa trobar-lo, em costa trobar-lo amb aquesta vessant arquitectònica tan interessant doncs, que planteja ell. D'altra banda, els seus llibres doncs, li donen també una possibilitat de reducció i de concentració dels elements bàsics a l'hora d'establir aquests documents de disseny gràfic, que són art industrial, com diu el Pere Pasqual, i penso que està molt bé en aquest procés ampli que ell té doncs, d'utilitzar tots els mitjans que té a les mans. Aquí hi ha el Jordi Carbonell i Pallarès, diu, des del seu naixement Santiago Estrany ha viscut immers en el món de l'art. El seu pare, Rafael Estrany, és considerat un dels millors aiguafortistes del nostre segle i un dels pintors més significatius del seu temps. Com es pot suposar, el nostre artista va créixer en un ambient més que propici el desenvolupar la sensibilitat i la creativitat. Lògicament, va saber aprofitar aquest context per a crear un imaginari propi i un llenguatge expressiu original. El fet de ser fill d'una personalitat en el camp de les belles arts l'estimulà a cercar un camí propi, independent del que seguia el seu progenitor. A la pregunta d'un periodista, per què el cubisme, ell respongué, perquè és el meu estil i perquè m'agrada el constructivisme i la geometria. No és que no m'agradi la pintura gestual, però m'agrada que la facin els altres. Des de jove vaig decidir que aquest seria el meu estil. El meu pare havia arribat molt amunt en el tractament de la pintura gestual i vaig decidir que, davant la impossibilitat de superar-lo, em convenia conrear una forma de pintura absolutament diferent. És claríssim i és realment doncs, un text d'ell que ho explica d'una manera molt clara, i aquest text el recull Jordi Carbonell i Pallarès amb un llibre que me l'heu fet arribar a les mans i que em sembla extraordinari. Bé, això és Venècia, i aquí és la Pilàvina, que va arrel d'una exposició que va fer l'Ajuntament de Mataró, que diu la multiplicitat de les parts, la seva gradació entre zones de color, acaben en una unitat que ens recorda les pautes del cubisme, del constructivisme o dels espais del Cézanne, com deia abans. La seva declarada admiració per la pintura de Velázquez, les llums de Caravaggio, l'espai de Paul Klee, etc., o de Torres Garcia. I abans diu, les contemplem com a veritables postals d'artista. Aquestes pintures tenen el mateix format de la taula de treball d'un arquitecte, perquè realment doncs, aquesta simplificació i amb el complement corresponent de la pintura i de la seva manera de treballar doncs, del paisatge urbà és extraordinari.
que són unes sanguines també molt interessants i que denoten la capacitat oberta que ell tenia d'anar cap a un cantó i cap a l'altre. Aquí he volgut posar Joan Miró, el pintor. El pintor Joan Miró és molt important, però el ceramista Llorenç Artigues és una peça, és un col·laborador extraordinari que ell té a l'hora de treballar, i penso que sense el Llorenç Artigues, el Joan Miró no hauria pogut fer molts de la feina que va fer. Amb en Santi Estrany passa el mateix. La família Alsina són quatre generacions: Josep Alsina i Ferrer, Santiago Alsina i Borrell, Josep Maria Alsina i Llagostera, Lleonard Alsina i Esteban, i Oriol Alsina i Esteban. Quatre generacions. Realment és una joia poder tenir aquesta família amb aquesta perfecció extraordinària a l'hora de fer els esgrafiats, i realment jo he volgut fer aquesta comparació. Joan Miró, Llorenç Artigues, el ceramista, i en Santi Estrany amb la família Alsina. Jo penso que és un tresor per la ciutat de Mataró, i realment van ser un element i una col·laboració extraordinària entre en Santi Estrany i la família Alsina. Bé, continuen aquí en aquests textos parlant del constructivisme, dels seus exlibris i del doble joc del concepte noucentista i del constructivisme, etcètera, etcètera. Bé, aleshores, aquí ja comencen a haver-hi alguns esgrafiats interessantíssims. A partir, primer és l'esgrafiat de la plaça dels Ninots, després continuen tots aquests altres, però realment et dones compte com una bona complementació entre l'arquitectura i els esgrafiats, amb la bona col·laboració que tenia ell amb el seu germà Jordi, realment donen un resultat extraordinari. Mataró és una de les poques ciutats que té una quantitat extraordinària d'esgrafiats, i que, com molt bé explica Pere Tió i Casas en un article als fulls del Museu Arxiu Santa Maria, fou l'arquitecte Jordi Estrany Castany, germà d'en Santi, i projectar la plaça del darrere de l'Ajuntament, on proposar envellir la paret de l'Escola d'Arts i Oficis amb esgrafiats dels Ninots. L'esgrafiat es va bastir entre octubre i el novembre del 1962. Va ser un bon treball de col·laboració entre dos germans, que també es va repetir en nombrosos esgrafiats d'edificis, projectats pel mateix Jordi Estrany, arquitecte. Tanmateix, el mateix any 1962, com jo deia abans, es va inaugurar a Barcelona l'edifici del Col·legi d'Arquitectes, projectat per l'arquitecte Xavier Busquets Sindreu. Els esgrafiats de Picasso a la façana del Col·legi d'Arquitectes i els de Santi Estrany a la plaça dels Ninots es van donar la mà en el temps, com també el bon treball del noruec Carl Nesfer i el bon treball de la família Alsina. Els dos projectes han estat un encert dins del paisatge urbà de la ciutat de Barcelona i de la ciutat de Mataró. És per aquesta raó que jo us he ensenyat abans que en aquest edifici renovat, que valia de Can Cruzada, realment la façana, els ninots haurien d'aparèixer a la façana d'una manera ben situada, aquest edifici, de tal manera que les obertures del primer, segon i tercer pis es puguin continuar, el confinament que pugui haver-hi dintre l'edifici no quedi alterat, això ni molt menys, però realment la peça, jo penso que es mereix, per la seva transcendència, es mereix, aquesta presència dintre d'aquest nou edifici que l'Ajuntament haurà de construir en el seu moment a l'illa de Can Cruzate, i que, repeteixo, que abans la Núria Calpe, que va ser regidora d'Urbanisme de l'Ajuntament de Mataró, casualment, això és pura casualitat, un dia que jo estava davant del Guggenheim a Bilbao, em miro,
miro el cap gros i el mòbil i llegeixo aquest article, aquesta opinió de la Núria Calpe, dient a Mataró aquesta peça hauria de ser un altre Guggenheim. Jo estava al mat del Guggenheim de Bilbao. Va ser pura coincidència, però en qualsevol cas el que realment és interessant és que, ateses les restes que hi ha a sota la plaça Gran i la connexió amb el carrer Pujol, amb Can Fullerax i tot això, i arrel, diguem-ne, de la connexió que hi pot haver-hi, doncs, com vens per la via Europa, aparques el vehicle on havia d'anar a Can Fàbrega, que és on havia d'anar al Porta Inglés, i hi ha tot el carrer Viada, carrer Sant Josep, i arribes fins a la plaça Gran, jo penso plaça de Cuba i plaça de les Treses, és una peça important, perquè trobar-se una peça com aquestes, amb el dibuix del Santi Estrany a la plaça dels Ninots, i a més a més amb tota aquesta peça, diguem-ne, i la càrrega històrica que hi ha al darrere, jo penso que val la pena tenir-ho en compte, i per això jo ho he volgut doncs, expressar d'aquesta manera. Els esgrafiats, el mateix Santi Estrany, parla de 40, hi ha 40 esgrafiats, jo m'ho he apuntat, i són 40 esgrafiats en total. Això és una llista que va fer el mateix Santi, i realment doncs, hi ha peces doncs, a Mataró, a Dosrius, a Calella, a Badalona, a Argentona, a Caldes d'Estrac, a Barcelona... Bé, doncs jo tinc alguns d'aquests esgrafiats ja han desaparegut, altres no. I ara podria dir que seria el moment de donar-vos aquests exemplars. N'hem fet 100, aquí em sembla que hi ha màxim 75 persones assegudes, potser sou 80, però en qualsevol cas. És una proposta que jo vaig fer a la família Estrany i ells van dir endavant, nosaltres doncs ens en fem càrrec i ho fem. Quan ho ha fet una copisteria prim, jo penso que és una documentació que és interessant, perquè jo penso que no s'acaba aquí l'explicació d'en Santi Estrany, perquè doncs, quan et dones compte de tota aquesta feina que ha fet i dels nous ninots que hi haurà en el mateix esgrafiat en aquest edifici que abans us comentava, i la seva connexió, diguem-ne, amb el Picasso, jo penso que el tema dona per molt perquè realment doncs, en puguem parlar un altre dia. Passo més endavant. Santi Estrany va estar molt vinculat al Museu de Mataró, on hi va treballar molt intensament, i això va ser de molta utilitat per la millora del nivell cultural de la ciutat. Com explica Jordi Dòria Estrany en el text que va pronunciar en nom de la família en l'entrega de la medalla d'or de la ciutat de Mataró, atorgada a Santiago Estrany el 13 de març de 2014, Santi Estrany va acompanyar el seu pare a la inauguració del Museu Municipal el 27 de juliol del 1942. La vida de Santi Estrany dels anys 50 es va desenvolupar al voltant d'aquest museu, d'on fou director de la sala d'exposicions i de la seva activitat cultural. Ja va començar a dirigir el seu art envers l'estil constructivista, línies verticals i horitzontals, com ho defineix el crític d'art. Va conrear la fotografia d'estudi que realitzava el Cercle Artístic de Sant Lluc de Barcelona. El seu estudi, a més de preparar les classes, pintava, dibuixava, realitzava exlibris de reconeixement internacional i tota mena d'encàrrecs com murals interiors, decoració, d'establiments comercials, pergamins, rètols, etc. Aquest treball que he fet és un resum de fotografies i textos de diferents publicacions sobre l'obra de Santi Estrany. Santi Estrany, recorregut vital a les exposicions de Can Palauet, Ajuntament de Mataró, Pilar Bonet, Santiago Estrany, Castany, Jordi, Acre, Bonell i Pallarès, àmbit serveis territorials, Santi Estrany, Art i Docència, Pere Pasqual, Pic, la plaça dels Ninots, Pere Tió i Casas, Puig del Museu Arxiu Santa Maria, Santi Estrany, en el record, Pere Pasqual, Pic, Mataronins Singulars, Jordi Carbonell i Roure,
i part de les fotografies són les fetes per Ramon Manent. Tots els textos d'aquestes publicacions m'han semblat excel·lents i recomano la seva lectura. I avui, abans de fer aquesta conferència, mitja hora abans, ha vingut una persona, un amic, un company nostre, i que ens ha portat uns cartells que n'hi ha per repartir, i si voleu després veniu aquí a recollir-los, que són aquests que es van editar de la plaça dels Ninots ja fa molts anys. Aquest era editat per Cap Gros, el Domanent, estem parlant doncs d'ara ja fa de 1900... Llupi, xino, posa el recte. No sé de quin any és, però ara els rostres estan aquí. En qualsevol cas, continuem. Penso que anem bé de temps. Jo he intentat ser... Aixeca una mica, posa el recte. Això és una imatge de la maqueta que abans jo us he ensenyat. Penso que val la pena cursar, o sigui que per les raons diverses, un concurs que va haver-hi convocat per l'Ajuntament de Mataró de projectar el nou edifici de l'illa de Can Crusate va quedar més o menys paralitzat, no va continuar. D'altra banda, hi ha hagut altres intervencions, però en qualsevol cas jo penso que valorant, com valorem tots plegats, el dibuix de la plaça dels Ninots, jo penso que tornar-lo a col·locar en aquest edifici, jo penso que seria adequat, que l'Ajuntament ho hauria d'entendre, i que en qualsevol cas, qualsevol projecte que s'aprovi per part de l'Ajuntament a partir del concurs o el que hi hagi, realment doncs, que això es conservi, perquè és una peça important. I jo la relaciono, diguem-ne, amb els dibuixos del Picasso al Col·legi d'Arquitectes, i val la pena establir aquesta relació, perquè tant una peça com l'altra formen part, diguem-ne, d'aquest pòsit cultural doncs, que tenen les ciutats. Continuo. Això és la meitat del... Bueno, no, això són els dibuixos que jo ja he fet ja fa 2 anys, això ho vaig entregar a l'Ajuntament i vaig ensenyar a l'alcalde, en el regidor de Cultura, Xesco Gomar, i altres membres de l'Ajuntament de l'equip de govern. Els hi vaig dir, mireu, sota la plaça Gran doncs, hi ha tot això, hi ha unes bases, hi ha unes dades, diguem-ne, concretes, i no és cap invenció, i per tant, doncs, aquest edifici que estem parlant de l'illa de Can Crusate, a part de recollir, diguem-ne, l'esgrafiat inicial del Santi Estrany, és una peça fonamental per relacionar el mateix Ramon Reixac, que va ser regidor de Cultura de l'Ajuntament de Mataró, em deia Gàpid, diu, és que tota la planta baixa d'aquest edifici podria ser una explicació ben clara, diguem-ne, de la llur romana i que, a més a més, la seva connexió amb Camp Fullerans cap al carrer de Pujol, seguint el Cardo Maximus, és realment, diguem-ne, una peça extraordinària. Si, a més a més, hi posem, doncs, i recuperem els Ninots d'en Santi Estrany, jo penso que és un element fonamental a l'hora de recuperar la vitalitat del centre de la ciutat en moments difícils com els que tenim actualment. Si, com deia en Joan Miró, diu, si tens els peus ben arrelats a terra, pots volar molt alt. Si Mataró recupera molt bé doncs, aquests elements doncs, de l'època romana i els posa en coneixement, com també aquest de l'època visigòtica que abans comentàvem, de Cala Madrona, és una manera de reforçar el recorregut històric d'una ciutat extraordinàriament interessant en aquest sentit, i que això doncs, permet anar molt amunt, perquè és que tens els peus ben arrelats a terra. Per tant, és un treball interessant. A mi m'ha semblat bé lligar totes aquestes coses, perquè doncs, la peça de l'illa de Can Crusate té moltes possibilitats. I continuo amb aquesta imatge, que seria l'última, que és que el Santi Estrany neix el 1923 i mor el 2013, gairebé 2 mesos per fer els 90 anys. I el 9 i el 0 sembla com si hagués calculat tot això, perquè era un home doncs, que calculava molt aquestes coses, amb la matemàtica, amb el constructivisme, amb la geometria,
I bé, a mi m'ha semblat aquest 9 i aquest 0, doncs, dels 90 anys, doncs, que era una bona pila, diguem-ne, d'aquesta explicació. I per tant, doncs, bueno, aquí teniu tot aquest exemplar. Jo penso que estem parlant davant d'una persona que a l'hora de valorar, diguem-ne, la seva trajectòria personal amb el món del constructivisme i de la geometria i del cubisme, realment, doncs, amb el seu treball interessantíssim arreu del món, bueno, dona peu, doncs, a part d'aquesta comparació que jo faig, una comparació, si voleu, interessada en Picasso, però és que a part d'això no trobaríem un pintor que hagi pintat tantes ciutats i construccions arreu del món amb aquesta visió claríssima com té. Vull dir que jo penso que estem davant d'un personatge espectacular. Jo el vaig conèixer quan jo ja fa bastants anys, quan vaig fer una exposició al Museu de Mataró, i vaig demanar amb ell si volia fer la introducció, i vam tenir una conversa i m'ho va fer i li vaig agrair molt, que realment, doncs, vam estar, bueno, teníem bon i bona relació. Alguns de vosaltres que esteu aquí heu tingut molt més connexió amb ell i realment el coneixiu molt més, però et dones compte, doncs, el seu recorregut mundial que ha fet, amb una trajectòria professional acadèmica de donar classes, però també de treballar constantment, docència i art constantment, i doncs amb un rigor professional, que jo penso que, bé, m'ha agradat molt que se m'encarregués a mi a fer aquesta conferència, que l'he fet molt breu, perquè ara ens queda, bueno, encara ens queda un ratet, però l'he fet molt breu, expressament perquè he pensat que valia la pena fer aquesta publicació que teniu entre mans, perquè realment és un recull, no de paraules meves, sinó un recull d'una sèrie de gent que, molt competent, que ha anat analitzant el treball, diguem-ne, d'en Santi Estrany, doncs, d'una manera concreta i ben feta. Una de les coses que no volia dir, que potser abans no ho he explicat, és que l'any 1962-63, diguem-ne, va ser el centenari de la Caixa Laietana. Aleshores, al cap de 5 anys es va enderrocar els ninots, diguem-ne, de la plaça dels ninots. Per què? Perquè, doncs, Mataró volia ampliar, doncs, més un millor aparcament, i volia, doncs, que hi capiguessin més cotxes. Com que l'escola de formació professional s'havia traslladat, doncs, es van derrocar, bueno, tot plegat una colla d'elements que dius, val la pena, doncs, recuperar tot això. I jo penso que una peça com aquesta, per la trajectòria que té i per la pedagogia que genera, diguem-ne, per tota la ciutat, per les escoles i per tota la història, val la pena, diguem-ne, recuperar-ho. Per això he volgut fer aquesta maqueta, diguem-ne, i explicar-ho d'aquesta manera a vosaltres. He estat molt breu, però és que tampoc em volia allargar massa, perquè tenia por que en féssim tard i que no arribéssim a temps. Ara tenim un bon temps per parlar i per fer preguntes a vosaltres, si voleu, i agraït per la vostra presència.